M'agradaria ser metge. Jo em veig sent llevadora. M'imagino treballant com a fisioterapeuta, que realment és el que m'agrada. No descarto estar fent investigació aquí al PRB. Tinc una base prou sòlida per poder tirar endavant i buscar les opcions que puguin adequar-se a allò que jo realment vull fer. Història del present hi han intervingut moltíssimes persones. Gràcies a aquelles persones que van tindre la visió de dues institucions potents, com era l'Hospital del Mar i la Universitat Autònoma de Barcelona, doncs posessin aquí els seus estudis. El fet que vingués la Universitat Autònoma aquí va ser magnífic, perquè hi havia moltes inquietuds que es van poder materialitzar amb una docència arreglada. Es va reestructurar la docència també d'infermeria. Una escola que neix a raó de les necessitats formatives i assistencials que té el propi hospital. Yo comencé en esta escuela en 1978. Ha pasado mucho, mucho tiempo, casi 35 años, en el que ha cambiado muchísimo, tanto los estudios, han cambiado también el reconocimiento social de la enfermería y el papel de la enfermera. La història dona moltes voltes i, per tant, avui la Universitat Pompeu Fabra és una universitat també de referència en ciències experimentals i nosaltres estem orgullosos de ser-ne bastant responsables. Ens van oferir fer una llicenciatura en Biologia. Vàrem acceptar ràpidament el repte i la vàrem dissenyar amb un pla d'estudis totalment integrat amb una carrera de medicina que volíem fer. El clúster està format per la Universitat Pompeu Fabra, per una banda, la nostra facultat, també a l'Hospital del Mar, tota la part assistencial aquesta que tenim, i a la Universitat Autònoma. L'Hospital Universitari vol dir un compromís cap a la docència i que això implica des d'una política de contractació de professionals que han de ser excel·lents assistencialment, òbviament, però que a més han de tenir perfils docents i de recerca. Un gran ventall d'estudis que comencen a la formació professional sanitària. Tenim medicina, biologia humana, fisioterapia, enginyeria biomèdica i infermeria. Més el que és la formació d'especialistes que es fa directament a l'hospital. Comparteixes les assignatures amb gent que té interessos similars als teus, però no ben bé iguals i que, per tant, et pots enriquir. Tens altres visions sobre un mateix problema. L'ambient a la facultat és fantàstic. És una facultat petita i jo crec que això ajuda molt. Tenim una relació molt directa amb els estudiants i els demanem què és el que podem millorar per fer perfecta la nostra assignatura. Una de les coses en què es posa més èmfasi és en les competències transversals. Comunicació oral, escrita, el treball en equip, sobretot, i també la recerca bibliogràfica. Trabajar la multiprofesionalitat des de la formació crec que ens pot donar, pot ser d'impacte i pot ser molt novedoso. Tot el que són ciències de la salut estan aplegades en un espai particular i molt específic. Tenim la facultat, al costat tenim l'hospital en el qual es poden compartir tot el que són les pràctiques clíniques, també tenim al costat tot el que és la recerca, això és una qüestió única. És molt normal que aquí una persona estigui fent pràctiques en una planta de l'hospital durant el matí i després hagi d'anar a classe dues hores i potser si té dues hores doncs pot anar al PRB, al Centre d'Investigació Biomèdica. Tot això en menys de 5 minuts. Fisioteràpia, bàsicament, es fonamenta en les pràctiques i tenir aquí l'Hospital del Mar al costat ens ajuda molt a poder desenvolupar-ho i, a més, les aules d'habilitats també ens permet practicar entre nosaltres. Viuen en un entorn de realitat, no en un entorn teòric, no? Estan al costat d'un edifici en el qual cada dia entren 1.400 persones a fer recerca biomèdica, no? Els estudiants entren perduts i van evolucionant. S'habituen al medi, coneixen els professionals, saben l'intríngulis de la vida hospitalària. Tu pots explicar el que vulguis als alumnes, però quan van a les plantes o quan van a les sales veuen com funciona infermeria i com treballen els auxiliars i com treballen els metges. Hem vist l'estudiant molt més participatiu,
inclús molt més dirigit a l'especialització que haurà de fer el dia de demà. I jo crec que surten contents. Ara sortirà la primera promoció de grau compartit i jo crec que l'experiència és bona. Ve una promoció que realment jo crec que impactarà d'una manera molt, molt espectacular en els hospitals i els centres assistencials. Són els únics estudis compartits que es fan a Espanya. L'experiència de l'autònoma, per una banda, de molts anys d'ensenyar la medicina, i l'entusiasme i l'experiència nostra en la part de biologia i també d'una part clínica, un tipus de professional que realment és un professional diferent del que fins ara teníem. Els nostres universitaris i les nostres universitats han de projectar-se a través d'aquí perquè en el món puguem ser cada vegada més competitius. Ara treballo a una multinacional farmacèutica. De fet, porto 11 anys des que vaig acabar la carrera. He anat canviant de posicions, he treballat en diferents països i ara mateix estic aquí a Barcelona i soc directiu d'aquesta multinacional. I a la indústria, realment, el perfil dels estudiants d'aquesta facultat és molt ben percebut. Jo crec que és la via per on s'ha d'anar. Jo, ara que ho veig en retrospectiva, veig que vaig fer una molt bona elecció. Soc filla de l'Hospital del Mar. Vaig entrar aquí a l'any 95 com a estudiant. Vaig ser professora des de que era resident de tercer any perquè volia ensenyar. Quan vinc aquí a l'hospital el que sento és il·lusió, més que res perquè m'agrada molt el contacte amb la gent i també perquè tot el que tu fas, vulguis o no, els pacients t'ho tornen com d'una altra manera i per mi això és molt gratificant. Imagino un futur amb molt més talent, amb molt més resultats. Pensem que el camí no s'atura mai. Nosaltres tenim coses pendents, és un hospital que no està acabat. És el nostre repte principal. La formació que van a recibir les ha de servir per fer un servei a la societat i com a tal queremos incorporar també en nuestro programa d'estudi esa visió, ese compromiso con la salut de la població. Sobretot tenir uns estudiants que per on vagin, d'alguna manera, donguin el segell aquest específic del que és la nostra ensenyança. Ara que ja hem assolit un bon nivell, el nostre repte, el nostre futur, és continuar la millora i convertir-nos en un referent internacional.